Hola, sóc la Clàudia i avui us ensenyaré com preparar la gàbia d'un hàmster. Primer, fiquem les serradures, però hi ha altres persones que prefereixen ficar paper o cotó o tela. Escampem bé amb les mans perquè quedi ben escampat. Fiquem el bol del menjar. Jo com a casa utilitzo brics perquè quan entraven a les cases de plàstic se'ls hi desmuntaven. Els hi fiquem tela a trossets perquè es puguin fer el niu. Posem la tapa i fiquem la cantimplora, que jo utilitzo una brida per lligar-la. I aquest és el meu hàmster. Ara veureu com el hàmster se va familiaritzant amb la gàbia. I ja està tot i espero que us hagi agradat. Subscriviu-vos al canal. Adeu!